La distància entre guanyar i perdre és tan petit. El Barça es juga a la clasificació per a la final de la Champions en un partit que es preveu molt intens. El Barça es capaç de hacer cualquier cosa. Partido complicadito. El resultat d'empat a 0 en el partit d'anada al Camp Nou deixava molt difícil el camí cap a Roma, però a Londres ningú va deixar mai de creure en la final de la Champions. El Barça sé que se está examinando y vaya examinador porque está perdiendo 1-0 contra el Chelsea. Falten 5 minuts per arribar al descans del partit que el Futbol Club Barcelona de moment perd per 1-0. Obertura a la dreta per Alves. Fes-ne una de bona, va, fes-ne una de bona. Aquesta pot ser bona, la busca Boyan. La pentina Terry, la guanya Eto'o, no la guanya Sien, la de per Messi, Messi per Iniesta. Un xut, gol! Ha marcat Iniesta! Ha marcat Iniesta! El Barça se la roba. Iniesta ha segellat el passaport amb un gol màgic. Que gran! Que gran! És enorme! El gol d'Iniesta fa embogir tothom, els jugadors, els aficionats del Barça i sobretot els jugadors del Chelsea. Fins i tot el mateix Iniesta. N'hi ha per això i per més. Segurament, en un dels pitjors partits de la temporada, el Barça aconsegueix un dels premis més grans. Aquella nit del 6 de maig, a la gespa de Stamford Bridge, Pep Guardiola va descobrir els seus dots de psicòleg i amb les seves abraçades als jugadors, totes diferents, va ensenyar a tothom com sap tractar el seu equip. L'home del dia, sens dubte. Andrés Iniesta. Iniesta. Mejor ayer fue Andrés Iniesta. Andrés Iniesta. Quan ja semblava tot perdut, Marcó un gol para la historia. Magnífico gol de Iniesta. Iniesta. La ha metido donde había que meterla. Cuando le he pegado con toda mi alma. Ya le he cogido como si fuese el tranquillo. És un xaval para comérselo. I l'Andrés, que mai la fot, doncs avui la fot de l'esquadra. un dels moments més gloriosos de la història del Barça. Messi, toca para Iniesta. ¡El gol! ¡Esa era! ¡Del malo! ¡Don Andrés! ¡Te quiero! ¡Bestial! ¡Brutal! ¡Total! ¡Descomunal! ¡Increíble! ¡Qué grande! Quatre dies després de celebrar la golejada del Bernabéu, els aficionats del Barça tornen a l'aeroport del Prat per festejar la classificació per la final de la Champions. El rival, el Manchester United. Amb el permís d'Andrés Iniesta, el duel entre Leo Messi i Cristiano Ronaldo ja està a punt. La multitud se agolpa en la plaza de San Pedro. Una piña, un grup. Esta misma noche, en la Ciudad del Vaticano, Avui serà el rival del Barça.
Barça. Un antiguo ritual tiene lugar. El partit ja és a punt de començar al damunt del terreny de joc. Dos equips. El mundo entero está observando y esperando. Y por tanto, es el momento ideal para ejecutar nuestra venganza. Si estem on estem, i no sé com estarem d'aquí uns mesos, on estem és gràcies a tots. Si tu estàs amb mi, jo perdo l'amor. I puc volar i puc fer front als meus temors. Si jo estic amb tu, tu pots comptar amb mi. No et deixaré, t'ajudaré perquè som amics. I ara tot per Avui és un partit excepcional, és la final de la Copa del Rei de Futbol. S'enfronten dos equips històrics, el Barça y el Athletic Club de Bilbao. Un momento que muchos esperaban con expectación para ver en qué medida se respeta o no el himno español. ¡Suena el himno nacional en Mestalla! Bueno, pues suena, y suena con fuerza además. Porque pero no se oye. Es curioso porque estos dos equipos quieren ganar la Copa del Rey. Bueno, es la versión del himno español más pitada de la historia y para los que, sin ánimo de ser muy patriotas, nos sentimos identificados con algunos símbolos, pues nos jode bastante, la verdad. Em sap molt greu, però nosaltres explicarem les coses tal com són. Han posat l'himne d'Espanya a un volum que una mica més hi rebenten els altaveus de Mestalla, però la xiulada ha estat descomunal. Mira quin ambient hi ha, que jo ni havia sentit l'himne. Pica, corna i este amb el peu esquerre a la frontal de la petita rematada i gol! Ha marcat de cap Toquero. Gaisca, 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 Toquero. El León vuelve a rugir para campeonar. Pedal en defensa. Tiene un lunar negro el Barça en el juego aéreo. Toquero sol, remata literalment a ple. Problemes per l'equip de Guardiola. Embogeixen literalment els seguidors de l'Atlètic, que no s'ho creuen. Es complica la final. Puja per l'eix. Abans uns metres Toré, davant seu Toquero. Oh, quina meravella, quin parell de croquetes encara. L'aventurer solitari. Vaya coño ya!
Els pares d'en Pep, en Valentí i la Dolors i Josep Maria Onovich, el seu representant de sempre, no es van voler perdre des de la graderia de Mestalla el primer títol de l'era Guardiola. Pujol i Xavi. Pujol que l'agafa i que l'alça. El Barça ja és campió de la Copa del Rei. En una gran nit emotiva de futbol a València, el Barça de Guardiola es converteix en l'autèntic rei de Copa. Se'ns recordarà si guanyem. Si no guanyem, això quedarà com una anècdota i hem de procurar això, guanyar. And you can tell everybody that this is your song. It may be quite simple, but now that it's done, hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down in words how wonderful life is. Now you're in the world. Amb la tranquil·litat d'haver guanyat la Copa i la Lliga, el Barça continua somiant en una temporada perfecta.